Bona tarda. Com ens costa reconèixer que a vegades pot haver-hi circumstàncies de la nostra vida que no encaixen a la societat? O això és el que ens fan veure? Intentem amagar parts de la nostra vida, bé siguin passatgeres o bé siguin permanents, perquè creiem que ens miraran malament, que serem jutjats. I a vegades, fins i tot, no tenen ni per què ser circumstàncies personals nostres. Senzillament ens miren malament per formar part d'un col·lectiu o d'un entorn en concret. Avui, la nostra via transita pels tabús i pels estigmes. I busquem els primers exemples a Mollet i fent un primer doblet a la ciutat de Barcelona. A la plaça Nova, just davant de la catedral de Barcelona, està a punt de començar un acte en homenatge a les 65 persones sense llar que han perdut la seva vida en els últims 12 mesos. És un acte que s'organitza de manera anual des del 2016 per la Fundació Arrels i avui, el dia 15, en uns minuts, en parlarem amb el seu director. L'alcoholisme és una malaltia i els que la pateixen també han d'afrontar estigmes i tabús per part de la societat, tant quan beuen com quan deixen de fer-ho. Hem entrat a una reunió d'Alcohòlics Anònims i ens han explicat com ho viuen. La paraula depressió sovint comporta connotacions negatives i és per aquest motiu que molta gent evita parlar d'aquest tema. Així tot, es tracta d'una situació a la qual tothom hi pot caure. En uns minuts us en donem més detalls. I també us explicarem que ja està tot a punt per poder fer les reserves dels viatges de l'IMSERSO, dedicat als pensionistes. S'oferten gairebé 900.000 places i el viatge més baratet pot sortir per uns 120 euros. Doncs sí, demà comença la comercialització pels viatges de l'IMSERSO de la temporada 2023-2024, després d'un període d'incertesa per la demora en les contractacions a les destinacions. Us ho explicarem des de Sabadell. Obrim el mapa per on passarà avui la nostra via, per on passarà aquest mapa dels estigmes i dels tabús, i ho fem plantejant una primera pregunta. Com us sentiríeu si us veiéssiu o si us sentíssiu observats quan bebeu una copa amb alcohol? I si us dic que també podeu patir estigmes si deixeu de beure, doncs bé, les persones amb alcoholisme, que pateixen alcoholisme, tenen un problema de salut, una malaltia crònica que està acompanyada constantment de tabús. Laura Arias, tu has pogut parlar amb persones que pateixen aquesta malaltia. Què t'han explicat? Bona tarda. Bona tarda, Vanessa. Doncs bàsicament expliquen que tenir alcoholisme, que és, com deies, una malaltia crònica, no només és molt dur per la seva vida personal, laboral i el seu propi desenvolupament, sinó que comporta aquests tabús, aquests estigmes per part de la societat. No se senten compresos, a més no se senten respectats, se senten jutjats. I quan senten que es parla d'alcoholisme, generalment es fa, diuen, doncs en un entorn de broma, per enriure-se'n o, per exemple, per ridiculitzar aquesta situació. Afortunadament, asseguren que tenen un espai segur, que és el d'Alcohòlics Anònims, un entorn on es troben setmanalment, diàriament, i que allà poden compartir les situacions que es troben i poden estar amb persones que viuen situacions molt similars. Però en lloc d'explicar-vos-ho jo, millor que us ho expliquin ells en primera persona. Jo me'n vaig adonar perquè si començava a beure no podia parar, no bevia com les altres persones, ni probablement tampoc buscaven l'alcohol el que buscaven les altres persones. Jo va arribar un moment en què necessitava l'alcohol per desenvolupar pràcticament tot, molts àmbits de la meva vida, sobretot la vida social. Aquí me entero de esto, de que es una enfermedad que se puede parar, que no se puede curar, y empiezo a escuchar a la gente que había aquí que tenía las experiencias parecidas a las mías o una identificación que siento y que veo que puede parar, ¿no? Que me dijeron que si le había visto la oreja al lobo, que si, bueno, que los calamares sabían mejor con Coca-Cola que no con alcohol. Y yo pensaba, para calamares vengo, ¿no? Yo venía hecho polvo. Personalmente, yo creo que de l'alcoholisme no se'n parla massa com a alcoholisme. Quan... I si es parla alguna vegada d'alguna persona que beu massa, habitualment és bastant despectiu, sempre. Sí, potser sí, és un estigma. Una vez que sé que es un estigma, pues ya no considero igual a una persona que la ves así por la calle y ya piensas que es un enfermo y que lo que necesita es ayuda. A nivell social no es parla d'alcoholisme com d'altres malalties d'aquest tipus. ¿Tú te sientes comprendido fuera de aquí? En este tema no.
si tengo que hablarlo es por ayudar a alguien que tenga, que vea yo que puede tener este problema, y si él quiere que se le ayude, porque no lo reconoce, ¿no? Estamos a veces en un hospital con el hígado cirrótico y dice, no, esto lo paro yo cuando quiera. Mi problema no es el alcohol, mi problema es el mundo, cualquier cosa. Echamos pelota fuera porque no queremos mirar y reconocer esto. Jo personalment he tingut una mica, vaig a l'estima al revés, no? O sigui, jo m'he tingut que defensar per no beure alcohol, que això a nivell social també trobo que és bastant complex, no? O sigui, m'han arribat a preguntar, però tu no veus mai res, no? I tenir-me que posar una mica sèria i dir, sí, sí, jo bec aigua, bec sucs, bec moltes coses, però que no donen alcohol. Fins i tot a vegades brindes i hi ha gent que no brinden tu perquè brindes amb aigua i diuen que dona mala sort. Fuera no, es imposible el poder hablar con esta sinceridad que haces en un grupo, ¿no? Porque a otras personas no le va la vida para esto. No es que queramos o quiera, yo prefiero venir a estos grupos o para ser mejor persona, para cambiar de vivir, es porque no tengo otra. Són experiències molt dures, agreujades en aquest cas pels estigmes de la societat. Un altre col·lectiu que també pateix tabús és el de les persones que estan internes en centres penitenciaris. Moltes vegades queden marcades i després troben dificultats per reinserir-se a la societat. A Sant Boi hi ha la Fundació Marianao, que ajuda a persones preses a tornar a trobar feina i a introduir-se al mercat laboral. Josep Cullell, quins són els projectes que els ajuden en aquesta transició? Bona tarda, Laura. Doncs mira, justament estem aquí a les portes d'aquesta fundació, de la Fundació Marianao, i hi ha un projecte que destaca per sobre dels altres en què la fundació acompanya a les persones que tenen dificultats legals, i és el projecte David. Hem de dir que, a part d'ajudar a reincorporar les persones en la societat, els ajuda també en els instants previs, és a dir, en els seus lícits judicials, que moltes vegades les persones no tenen el pressupost o no tenen els coneixements per enfrontar-se a un judici, doncs la fundació els ajuda judicialment, els ajuda socialment, tant abans del judici com quan ja han fet la seva entrada a la presó, i evidentment també els ajuda després, una vegada han sortit de la presó, els ajuda a reincorporar-se a la societat, a trencar aquest abús que té les persones cap a la gent que ha estat a la presó. Primerament, hem de dir que la Fundació Marianao vol agrair a les empreses que treballen amb els seus projectes, amb el projecte David i amb el projecte Reincorpora't, per tal de facilitar aquestes estades, però també la Fundació critica molt a les administracions perquè asseguren que no ajuden lo suficient als presos quan surten de les presons per reincorporar-se a la societat. De fet, hem pogut parlar amb coordinadores d'aquesta fundació que ens han explicat exactament els passos del projecte David i les dificultats també que s'hi acaben trobant. La persona es troba un altre cop amb la immensitat d'aïllada què i reproduirà tot allò que no volem que reprodueixi. El que volem és evitar tot això. Llavors, per això hi ha fundacions, en aquest cas el projecte David, que acompanyen les persones perquè es vinculin i fan de coixí per si té problemes de salut mental, doncs vincular-ho ràpidament a la xarxa pública de salut mental perquè pugui donar el tractament. Si ha de buscar feina, doncs que busqui feina. Si no té habitatge, llavors, clar, algú que no té on dormir i surt de la presó, en la seva èxit d'inserció o d'inclusió social és zero. També hem de comentar que, a part de totes les dificultats que hi ha de trencar els tabús que té la societat amb aquesta gent, des de la Fundació Marianao s'ajuda aquest col·lectiu, però també una mica més específicament, i és que es vol ajudar a les persones que surten de les presons, especialment les que tenen dificultats de salut mental. Gràcies, Pep, des de Sant Boi. I una altra qüestió de la que costa molt parlar és la de la pèrdua d'un fill, especialment si estava a punt de néixer o tenia poques setmanes de vida. És l'anomenat dol gestacional o perinatal, i les famílies que passen per aquest tràngol sovint se senten poc reconegudes per la societat i el seu entorn pel tabú que hi ha al darrere. A Sant Cugat hi ha una associació, es diu l'associació Anhel, que precisament el que fa és donar suport a aquestes famílies. Pau Vázquez, quina feina fan exactament? Bona tarda. Bona tarda. Sí, l'associació va néixer aquí, a Sant Cugat, fa 5 anys, i va estar creada per 5 vallesanes, entre elles una santcugatenca, que volien acompanyar aquestes famílies que havien patit alguna pèrdua relacionada amb la maternitat. Les fundadores d'Anhel van detectar que existia un tabú a l'hora de parlar d'aquestes persones que han perdut un bebè o que no han aconseguit una maternitat desitjada. L'actual presidenta d'Anhel és la Guida Rubio, que posa èmfasi en la necessitat d'acompanyar aquestes famílies i de fugir de la idea que en aquests casos no cal fer un dol.
Si no és una cosa tangible, si no ho he pogut tocar, si no he pogut compartir espais, estones, records, ja està, no? Queda ràpid superat. I la realitat és que es fa un procés de dol que, a més, com que no hi ha aquesta part tangible de records, costa més de fer perquè no tens a què aferrar-te, a què agafar-te per fer-lo. Sí, l'entitat acompanya aquestes famílies amb grups de suport mutu, també amb assessorament i amb atenció psicològica. Aquí, al cementiri de Sant Cugat, Anel va impulsar una iniciativa pionera que és un espai dedicat precisament al dol perinatal. És un monòlit on les famílies doncs, es poden acostar per recordar el seu fill perdut. Per altra banda, Anel també treballa per trencar amb un tabú, diuen, encara més gran, que és el de la infertilitat. Però el que és el tema de la infertilitat, que són els problemes, no? Famílies que tenen problemes per aconseguir tenir un embràs o un embràs que arribi a terme amb un bebè sa, és encara més tabú, perquè hi ha una part també d'estigma, no? Del teu cos no fa alguna que se suposa que tots hem de saber fer. De fet, ens passem molts anys de la nostra vida evitant un embràs i després, a vegades, quan el busques, no hi ha manera de que arribi. L'entitat celebra anualment trobades amb famílies, també per donar-se a conèixer altres persones, altres col·lectius, entitats, també a centres hospitalaris, a les escoles, tot plegat, per seguir fent pedagogia i treballar per trencar amb aquest tabú. Gràcies, Pau. I ara ens remuntem a l'any 2007, quan un grup de famílies que tenien en comú un familiar que patia algun tipus de trastorn de salut mental van formar un grup d'ajuda mútua a la Garriga. Des d'aleshores, el FAR, que és com s'anomenen, no ha parat de créixer i de fer activitats diferents, sempre amb l'objectiu de donar suport i compartir temps i experiències. La llavor de tot plegat, el grup d'ajuda mútua continua actiu i com un dels pilars de l'associació. Es troben cada 15 dies a l'associació El Far. Tots tenen un familiar o algú proper amb un trastorn mental. I aquí poden compartir experiències, angoixes, rutines i totes aquelles coses que els preocupen o els ocupen. El grup d'ajuda mútua de l'associació El Far de la Garriga fa molts anys que funciona i pot participar tothom que ho necessiti i s'hi pot anar sempre o només una temporada. I els GAMs, els grups d'ajuda mútua, són fonamentals. L'ajuda entre iguals és cabdal per poder resoldre problemes i perquè la gent que té tantes coses a dintre les pugui treure i realment participar en un GAM, quan jo ho vaig fer en el seu moment, doncs per mi va ser molt útil, molt necessari i em va fer treure coses que no hagués estat capaç, sinó... Tot i que els trastorns mentals encara són un tema tabú per a moltes famílies, des del grup d'ajuda mútua del FAR recorden que s'ha avançat molt en la normalització dels problemes de salut mental. Falta mucho, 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 pero hay mucha diferencia con años atrás en cuanto a la cuestión de sanitaria, por decirlo así, ¿eh? Y se va perdiendo un poco la vergüenza, porque este es otro tema que estaba muy arraigado, que todavía existe, por eso muchas veces no vienen al GAN, por vergüenza que se entere nadie de que tenemos una persona así. L'associació El Far va néixer l'any 2009 amb l'objectiu d'atendre a les famílies de les persones amb una problemàtica de salut mental i lluitar contra l'estigma a través de la realització d'activitats de sensibilització. I ja que parlem de salut mental, diem que un 10% de la població patirà depressió al llarg de la seva vida. Es tracta d'un trastorn emocional que costa molt de reconèixer i del qual la gent no en vol parlar. Pau Sepúlveda, bona tarda. Tu has pogut parlar amb professionals que tracten aquest trastorn. Què t'han explicat? Bona tarda, Vanessa. Doncs m'han explicat que encara hi ha estigmes respecte a la depressió, perquè dins la nostra societat encara s'associa amb persones febles, amb una personalitat dèbil o persones excessivament tranquil·les. Una percepció totalment errònia, tenint en compte que ningú està protegit del tot d'aquesta depressió. Una situació en la qual hi pot caure tothom, també les persones segures de si mateixes. Un perfil difícil de tractar, ja que no està tan acostumat a aquesta tristesa permanent. I encara s'ha observat que persones doncs, amb esquemes mentals rígids, amb una gran fortalesa, quan tenen una depressió, la trencadissa és molt gran contra aquelles persones que han viscut sempre amb sensacions de desànim, que d'alguna manera s'han familiaritzat i han desenvolupat una major tolerància a la tristesa o al desànim.
horaris, les presses o també l'ús excessiu del mòbil són algun dels condicionants que, juntament amb males notícies, ja sigui, per exemple, del món laboral o de la família, poden acabar desembocant el que anomenem la depressió reactiva. Així tot, també n'hi ha la depressió endògena, que és la que no requereix cap motiu previ, sinó que simplement és una mala jugada de la bioquímica del nostre cervell. Una persona que està activada, que fa exercici, que fa excursió, que s'esgota, la depressió va minvant. Determinades estructures del cervell es veuen modificades en la mesura que aquella persona activa el seu cos. I al revés, si m'abandono, em passo el dia tombat al sofà, aquella depressió tendirà a empitjorar. Com hem pogut veure, la depressió és una situació en la qual tothom hi pot caure i que per prevenir-la és important dur una vida saludable i sobretot fer esport i alimentar-se correctament. Així tot, el més important és posar-se en mans de professionals per demanar aquesta ajuda que ens ajudi a sortir d'aquesta situació tan complicada. Gràcies, Pau. I ara mirem cap a l'Àfrica per parlar d'un altre tipus d'estigma. És un continent immens que des de l'anomenat primer món, des d'aquí, ens acostumem a mirar amb cert paternalisme, com si els centenars de cultures diferents que hi ha en fossin una de sola i que els seus habitants només són persones pobres que necessiten ajuda. Per trencar aquest estigma de la pobra gent d'Àfrica, per dir-ho així, a Terrassa està en marxa la segona campanya Àfrica en positiu. Enric Ventura, bona tarda. Què és el que pretenen amb aquesta campanya i qui l'impulsa? Doncs aquesta campanya és una iniciativa de 12 entitats de cooperació terrassenques que treballen en diferents projectes a l'Àfrica i que el que volen al llarg d'aquestes dues setmanes és, per una banda, mostrar la diversitat cultural d'aquest continent tan gran que és l'Àfrica i, de l'altra, que amb els diferents actes programats els protagonistes siguin els mateixos africans. En aquesta edició d'enguany el lema és Àfrica Activa i es pretén trencar amb aquest estigma que deies de l'Àfrica com un subjecte passiu que només està per rebre la nostra ajuda i ho fa empoderant-la, per exemple, amb l'exposició que hi ha aquí al meu darrere, a la Biblioteca Central de Terrassa, on el que es mostren són iniciatives socials que surten d'entitats africanes a la mateixa Àfrica. O també, per exemple, amb la representació teatral que es va fer diumenge a la Nova Jazz Cava a càrrec de l'actriu catalano-gambiana Maimuna Jallow. La idea, doncs, és capgirar aquesta imatge desgraciada que ens acostuma a arribar de l'Àfrica i fer-ho des d'una posició d'igualtat, molt lluny ja d'aquells temps imperialistes de Tintín al Congo. Sobretot el que volem és donar una imatge com molt horitzontal, no? De dir, nosaltres col·laborem amb Àfrica, no és nosaltres ajudem des del paternalisme, sinó ells tenen tota una sèrie de drets vulnerats per moltes raons, que venen des del colonialisme fins a raons d'aranzels que nosaltres posem, barreres que nosaltres posem perquè entrin els seus productes, perquè entrin les persones, no? I que al final, bueno, el que busquem és justícia perquè tothom pugui accedir als drets humans, que és una cosa que des dels anys 50 en teoria ha d'accedir tothom i a dia d'avui, no, en ple segle XXI, encara no es compleix. Demà tindrà lloc un dels actes centrals d'aquesta segona campanya Àfrica en positiu. Serà una taula rodona amb tres activistes africans que explicaran les iniciatives on treballen. Serà a les 7 del vespre a l'Auditori de l'Església Unida de Terrassa. I des de Badalona ens arriben també testimonis disposats a trencar esquemes i tabús. En aquest cas, la Merche Palencia és una dona amb acudronoplàsia i que parla obertament de la seva malaltia. Veureu de seguida, doncs, que és una dona molt vital i positiva, però això no treu que els inicis li fossin bastant complicats. Ens en dona més informació el nostre company, l'Àngel Hernández. Doncs efectivament la infantesa de la Merche no va ser molt fàcil, ja que va entrar i sortir diverses ocasions de l'hospital i es va sotmetre a moltes operacions. I justament avui, dimecres 25 d'octubre, és el Dia Internacional de les Persones de Talla Baixa. I per això ja es calcula que l'acondroplàsia, la malaltia que té la Merche, és una malaltia rara, ja que només 1 de cada 25.000 nens neixen amb aquesta condició. Qui millor que ella per explicar-nos el seu testimoni i la seva malaltia?
a les meves extremitats, tant com cames com braços, s'han quedat petitones, i això que fa que tant les caderes com els ombros, els genolls, estan deformats. Des de ben petita, la Merche ha entrat i sortit dels hospitals. La seva primera operació va ser als 7 anys. Tot i les estades ingressada, té bons records d'aquell període. Jo de nena ho vaig disfrutar, era com anar al col·le, per dir-ho d'alguna manera. Estava allà amb nens, jugava, m'ho passava superbé. La Merche va créixer i va deixar enrere aquella nena que feia de l'hospital el seu pati d'escola per entrar a l'adolescència i tots els descobriments personals que aquesta fase de la vida suposa. Mai m'he sentit ni discapacitada ni diferent, però sí que és veritat que jo veia que les meves amigues coneixien nois i els nois només eren els meus amics. I va arribar un punt en què pensava, ostres, potser no li agrado als nois. Després eren pors que m'havia posat jo a mi mateixa, perquè als 18 anys ja tenia la meva primera parella. Només m'ha passat que recordi en un cas que m'agradava un noi i era el meu amic i no volia sortir amb mi perquè anava en cadira de rodes, però jo li agradava. Després vaig començar a caminar i llavors ell va ser el que es va acostar a mi, em va demanar per sortir i li vaig dir que no. Ella, malgrat el seu esperit vitalista, explica que encara hi ha molts estigmes que envolten a les persones amb acondroplàsia, tant dins com fora del col·lectiu. El que és la societat diria que nosaltres, que no som de paper ni ens trenquem i que podem fer les mateixes coses que tothom. Per la nostra banda, crec que n'hi ha molta gent que sempre s'ofèn molt, no? Que totes les mirades són dolentes. A vegades potser posa una noia i m'està mirant perquè li agrada el bosso que porto. No té per què estar-me mirant perquè sóc nana. Aquestes són les meves cartes, no? Jo he nascut així i jo m'haig d'acceptar com sóc. Si no ho faig jo, no ho farà la resta de gent. Quan la Merche té els dolors musculars que causa la malaltia, recorda que si no fos per ella, mai hagués escrit un llibre, fet un càsting per una pel·lícula o participar en la televisió. És un bon testimoni el de la Merche. I un altre col·lectiu molt estigmatitzat és el de les persones que viuen al carrer. Se les considera directament expulsades del sistema i pràcticament són invisibles. Per això aquesta tarda s'està celebrant a la plaça Nova de Barcelona un acte d'homenatge a les persones sense llar que han mort en l'últim any. Es tracta d'un homenatge que organitza Arrels i anualment ho fan per recordar i fer visibles aquestes persones que han mort, que enguany Laia Campos en són 65. No hem conegut, que no sabem... Bona tarda, Vanessa. Doncs sí, són 65 les persones sense llar que ara mateix s'estan homenatjant, que han mort en els últims 12 mesos. L'acte d'homenatge, com veieu, darrere meu s'han col·locat les sabates d'aquestes 65 persones acompanyades d'un cartell amb el seu nom i l'edat que tenien en el moment que van morir. Ara estic acompanyada del director de la Fundació Arrels, Ferran Busquets. Bona tarda. Bona tarda. Quin és l'objectiu de celebrar un acte com aquest? Bueno, l'objectiu és té diversos objectius, principalment és recordar aquestes persones i ficar palès que aquestes persones tenen dret a ser recordades, i és una cosa que elles mateixes donen molt de valor quan estaven en vida, de dir, sabent que un dia, el dia que hi faltessin, com el dia d'avui, els recordarem. Per les persones, per la societat, són gent invisible? Sense cap dubte, el que és una persona dormint al carrer, les persones que dormen al carrer ens costen molt de visibilitzar, i quan les visibilitzem fins i tot les acabem culpabilitzant, no? I això és el que ens dol, perquè una persona que dorm al carrer no dorm perquè vol, sinó dorm perquè no li donem altres opcions. Els estem vulnerant drets i els estem retallant la vida, perquè viuen 27 anys menys que la resta de la població. I fa falta conscienciar la societat en aquest sentit? Sense cap dubte, fins que no estigui tothom conscienciat de que dormir al carrer és una barbaritat, fins que no trenquem aquests estigmes, continuarà havent gent dormint al carrer. El que volem és ficar sobre la taula que això no és acceptable, i quan deixi de ser acceptable és quan no hi haurà gent dormint al carrer. Veiem aquí al costat els noms i l'edat que tenien aquestes persones. Són edats molt joves. Sí, són massa joves per morir. Són massa joves per patir aquesta cruesa de dormir al carrer. Una persona, la mitjana d'edat d'aquestes persones és de 57 anys, viuen 27 anys menys que la resta de la població, perquè dormir al carrer, viure al carrer, et redueix la vida d'una manera molt dràstica, i això és totalment inacceptable. Ara esteu retent aquest homenatge que fa des del 2016, que ho feu anualment, però aquest any també els homenatgeu d'una altra manera, que és que heu estat col·locant 450 plaques per tota la ciutat també amb els noms d'aquestes persones. Sí, perquè hem volgut, a més, aquest any ampliar, a recordar totes les persones que coneixem, i volem fer-ho cada any, recordar-les sempre, no només un dia com avui, sinó recordar durant tot el temps que puguem a totes les persones que en algun moment han hagut de viure al carrer i han mort. Ara estem veient aquí al darrere una imatge
imatge molt bonica, que si vols ens expliques tu mateix el que esteu fent. Bé, el que estem ficant aquí, el que veieu aquí és precisament per cada una d'aquestes 65 persones que recordem, és el nom d'aquesta persona i quin eren els estels que hi havia en aquell dia sobre la ciutat. Llavors és molt maco aquesta imatge, no?, d'una persona que al final dorm a la intempèrie, veu els estels cada nit i recorda-lo d'aquesta manera. Moltíssimes gràcies, Ferran. A vosaltres. Les imatges, doncs, les paraules del director de la Fundació Arrels, que, com dèiem, avui homenatgen a 65 persones, però des del 2016 han homenatjat gairebé mig miler de persones. Ja abordem ja altres qüestions fora de la via d'avui, i és que ja està tot a punt per fer les reserves dels viatges de l'Imserso per la propera temporada. Els primers a poder fer-ho avui mateix són els pensionistes que es van inscriure al programa abans de l'estiu. La resta ho podran fer a partir de demà. Enguany s'oferten gairebé 900.000 places turístiques amb preus que van dels 120 als 400 euros. I també està tot a punt perquè demà comenci el festival Residu Zero, destinat a promoure un model de consum més sostenible i que tendeixi a generar el residu mínim. Avui coneixerem una família que ha reduït les escombraries al mínim i també descobrirem quines són les celebrities que més contaminen. I l'escola GEM de Mataró vol que els seus alumnes tinguin el seu primer mòbil a partir dels 16 anys i no durant la preadolescència. Per això han engegat una campanya que s'adreça a les famílies del centre i que té com a objectiu conscienciar-les perquè endarrereixin el moment de donar als seus fills el primer telèfon. Què ens pots explicar de tot plegat? Beti Doñate, bona tarda. Bona tarda. La iniciativa, que s'anomena Desmobilitza't, inclou una plataforma que s'adreça tant a la comunitat educativa com a les famílies dels alumnes d'aquest centre. L'objectiu és fer veure que l'ús del mòbil amb internet a partir dels 10, 11, 12 anys pot ser contraproduent, i és que està demostrat que mirar massa les pantalles de mòbils i de tauletes també, doncs, pot afectar el desenvolupament cognitiu d'aquests preadolescents. La plataforma del GEM, aquesta que utilitzen aquí, s'inspira en el model de l'escola Sadaco de Barcelona, i com ella el que fa és oferir recursos als pares i mares d'aquests alumnes perquè puguin gestionar l'ús d'aquests smartphones. De moment hi ha unes 200 persones que utilitzen aquesta plataforma. La dificultat és la sensació de connexió total. I, per tant, també la necessitat, sobretot en els cursos més alts, d'estar connectat. I l'altra dificultat molt important és la gestió que hem de fer de les escoles d'aquelles situacions que es deriven d'un mal ús d'un dispositiu. Però què pensen de tot plegat els alumnes d'aquesta escola? Això ens han dit. Jo, per com està tot avui en dia, sí que potser diria els 14, 15, perquè el fet de donar un mòbil és algo molt important, que jo crec que no se li dona la importància que té, i tenir una eina així des de tan petits molts cops no sabem controlar. I a part també hi ha el tema de les redes socials, que a vegades hi ha gent que no el porta tan bé com altres, i s'ha de vigilar més i hem de ser més conscients. A banda de posar en marxa aquesta plataforma, l'escola GEM el que fa és obligar els alumnes més grans a deixar els smartphones, els mòbils, amb internet, en una capsa quan arriben a l'escola. Els de l'ESO sí que s'han d'esperar fins que no acaben les classes per poder-lo consultar, i els del batxillerat i cicles formatius poden mirar el mòbil només a l'hora del pati. Gràcies, Beti, des de Mataró. I estem a punt d'acabar el mes d'octubre i la sequera continua, amb els embassaments al voltant del 20%. Una de les principals preocupacions és què passarà ara amb la collita del cereal. Ara toca sembrar, però les expectatives no conviden a l'optimisme. Anem fins a les Franqueses del Vallès. Allà, Pere Puig, pagesos i ramaders estan preocupats per com els afectarà tot plegat. Bona tarda. Bona tarda. Així és, una preocupació que des del sindicat de Saja ja han traslladat en una reunió amb la Generalitat de Catalunya. Aquest sindicat qualifica la situació en el camp de molt greu. Perquè us feu una idea, en un any habitual la collita del cereal a Catalunya volta al voltant del 1.800.000 tonelades. Doncs bé, enguany només s'ha collit 300.000 quilos, és a dir, un 20% del total, el que significa unes pèrdues del 80%. I, és clar, el que falta s'ha d'anar a buscar a l'estranger.
Rússia i amb l'actual context internacional, amb les guerres d'Ucraïna i d'Israel, la cosa no està gens fàcil. Per posar-vos un altre exemple, la tradicional bala de palla, la que tots visualitzem en el camp, costa en l'actualitat 150 euros, quan l'any passat es pagava a 70. Això és un autèntic mal de cap per als ramaders que han d'alimentar el bestiar, però també ho és per als pagesos que es pregunten si podran gastar el que han de gastar per sembrar i si podran fer-ho per la sequera. Insistim, d'aquí aquesta reunió entre Assaja i la Generalitat, en què han denunciat la situació en la que estan i que no els ajuden prou. Ara s'ha de tornar a sembrar. I què és el que diem? Sembrem? Collirem? No ho sabem, perquè és qui sap què passarà. I sembrar, si no s'ha collit res, s'ha de comprar tot i no han donat ajudes, que s'ha donat ajudes per molts altres sectors i que ho trobem perfecte. Però per què el cereal no, quan realment és un dels puntals importants de l'alimentació, tant de les persones com dels animals? La resposta de moment arriba per part de l'administració central, que diu, de moment és una promesa, que donarà 46 euros per hectàrea. El problema és que el forat per hectàrea és de 1.440. Per tant, diuen des del sindicat que amb això no arriben ni pel combustible. També denuncien que la resta de l'Estat ja s'ha cobrat el 70% de la PAC i a Catalunya no, que es cobrarà al desembre, que això sí serà, en aquell cas quan arribi, del 95%. Per tot plegat, Assaja mira encara més amunt i reclama directament a la Unió Europea la creació d'una assegurança comunitària. I diu que ara és el millor moment, tenint en compte que l'Estat espanyol té la presidència de la Unió Europea. La Unió Europea sap molt bé el que fa als Estats Units fa molts i molts d'anys amb la Farm Bill i aquí s'hauria de fer amb la PAC, amb la Política Agrària Comuna. Amb els diners dels arancels que es cobren pels productes agraris i ramaders que ens venen d'altres països, això, aquests diners, una bossa comunitària per tots els 27 estats membres, però evidentment la Mediterrània és la que està més afectada, però el canvi climàtic ens arriba per tots. Una assegurança que també valdria en cas de catàstrofe natural. Sigui com sigui, la millor ajuda seria la que cau del cel en forma de pluja. Però malgrat que en els últims dies sí que han caigut 4 gotes mal comptades, en l'actualitat la sequera, malauradament, sembla que continuarà per força temps. Doncs sí que és un mal de cap, sí, pel sector primari. Gràcies, Pere, des de les Franqueses. I ja està en marxa la fira més gran del món de la indústria farmacèutica. Durant els propers 3 dies es troben al recinte de la Gran Via de l'Hospitalet les firmes més destacades del sector per presentar les principals novetats. I allà hi tenim a la Laia Pérez. Laia, explica'ns, bona tarda. Bona tarda. Doncs sí, les prop de 2.000 empreses farmacèutiques presents aquí a la fira, un punt molt important que tenen és l'embalatge en la seva cadena de producció. L'empresa catalana Rotaprint ja fa 15 anys que intenta introduir el tema de la sostenibilitat en els embalatges dels medicaments. Hem parlat amb Jordi Franco, un dels comercials de Rotaprint, perquè ens expliqui amb més profunditat aquestes novetats que volen oferir. Nosaltres treballem directament amb laboratoris farmacèutics i els oferim la possibilitat de que aquest envàs sigui reciclable, vale? De que, com que és un monomaterial, puguem agafar i reciclar-lo com toca. Ja són estructures que ja s'estan fent servir i ara el que estem fent és aplicar-ho també al món farmacèutic, que al final costa molt més perquè està tot molt més legislat i costa molt més d'aplicar qualsevol d'aquests canvis en aquest sector. Una de les noves novetats de la fira CPKI és l'empresa Ciro Europe, una empresa internacional en suplementació alimentària que ha creat un format de pastilla més atractiu pel paladar. Aquestes pastilles tenen un format més tou, amb diferents formes, inclús amb diferents gusts o amb diferents sabors. Semblen més una llaminadura que no pas un medicament. Ciro Europe ha presentat 5 nous medicaments a la fira, un dels quals és per prevenir la infecció d'orina i inclús una altra per minimitzar els símptomes de la menopàusia. La gente está cansada de pastillas, sobre todo si no es, si es un medicamento aún, pero si no es un medicamento que lo debes tomar, pero es algo que lo haces para prevenir ciertas condiciones o para cuidarte, que pasa mucho más después de COVID, que nos cuidamos más, ¿no? Lo necesitas en un formato que no es una obligación, diríamos, y hay mucha más demanda en los últimos años.
La fira farmacèutica ja fa 30 anys que volta per tota Europa i a la ciutat d'Hospitalet ja es va instal·lar el 2016 i aquest any torna a instal·lar-se amb molta més força en una de les ciutats més reconegudes del hubs de producció de farmacèutics en àmbit europeu. Gràcies, Laia. I atenció perquè demà dijous s'obre el període per reservar els bitllets de les vacances de l'IMSERSO. Ho poden fer totes aquelles persones grans, pensionistes, que ho hagin demanat i que hagin rebut l'acreditació per poder gaudir d'estances a zones de costa o d'interior dins del territori de l'Estat espanyol. La Judit Montón s'ha acostat a una agència de viatges de Sabadell per veure amb quines perspectives comença aquesta campanya. Què t'han explicat, Judit? Molt bona tarda. Bona tarda. Doncs bé, com deies, demà comença el període de comercialització de la temporada 2023-2024 per aquests viatges de la Inselso. Aquest any hi ha hagut una particularitat i és que hi ha hagut una demora en les contractacions a les destinacions en els sectors de l'hoteleria i la restauració i això ha generat un període d'incertesa entre els interessats en poder adquirir aquests viatges perquè s'ha hagut, com dèiem, hi ha hagut una demora d'aquesta data, però finalment s'ha pogut solventar i demà, com dèiem, comença aquest període. Nosaltres hem vingut fins aquí, fins a una agència de viatges de Sabadell, concretament a Ecuador Viajes, i ens han explicat que l'expectació és molt alta i que s'espera molta demanda. Des de l'última setmana hem notat un increment d'assistència de la gent a l'oficina, on va a més i on, evidentment, és per part de la gent major i de la gent gran una de les activitats estrella de tot l'any, no? I una de les que més interès desperta. El preu d'aquests viatges oscil·la entre els 120 i els 435 euros, bastant econòmic, tenint en compte els preus dels viatges fora d'aquest programa. Les destinacions es basen en quatre sectors. La costa insular, que engloba les Balears i les Canàries, la costa peninsular pròpiament, el turisme de natura i els circuits culturals. Aquesta última opció és la que més expectació genera entre la gent gran, tot i que les places que s'oferten no cobreixen tota la demanda. Segueix havent molta més oferta de destins en platja, ja que ara és temporada baixa i tots aquests hotels i estances de la zona de la costa doncs, estan lliures i, per tant, doncs, oferten més places a la gent gran. Sí que és veritat que, com ens han comentat, doncs, el turisme d'interior i, sobretot, els circuits culturals doncs, són els que més criden l'atenció a la nostra gent gran. Recordem que aquests viatges els poden sol·licitar totes aquelles persones que estiguin inscrites a la Inselso, al Ministeri, que ho hagin fet amb anterioritat, que siguin pensionistes i que hagin rebut ja la seva carta a casa. Demà els esperen a les seves agències de viatges de referència per poder ja reservar totes aquestes estances i destinacions. Just ara que estem en ple debat sobre la necessitat d'eliminar vols domèstics i substituir-los per trajectes en tren que permetin reduir les emissions de CO2, el cas és que encara hi ha molt poca consciència de fins a quin punt contamina un avió i, sobretot, si es fa per un ús particular. De fet, hi ha un portal web que el que fa és monitorejar els vols privats de les celebrities. Es diu Celebrity Flight i ara mateix els 5 VIPs més contaminants són aquests que tenim en aquesta llista. La Kim Kardashian, també el Jay-Z, el raper i marit de la Beyoncé, l'Elon Musk, l'empresari Elon Musk, la Belinda Gates, la dona de Bill Gates i el boxejador Floyd Mayweather. Fins i tot, agafem un dels exemples, la número 1, la Kim Kardashian, per fer-nos una idea de què implica el que emeten els seus vols privats. 1.000 tones de CO2, algun vol d'aquest fins i tot intern dins de la mateixa ciutat de Los Angeles. És una simple regla de 3. Si una tona de CO2 equival a fer 8.700 quilòmetres en cotxe, això vol dir una i volta i mitja al planeta Terra, vol dir que la Kim Kardashian ha emès tant CO2 com fer ni més ni menys que 670 voltes al món en cotxe. Són exemples claríssims del que no s'ha de fer, contaminar tant en excés i més per qüestions privades, quan es poden agafar o vols col·lectius o, si més no, altres transports menys contaminants, però, per sort, hi ha gent que està molt més
conscienciada. Us volem presentar el cas d'una família que intenta practicar l'objectiu residu zero, fet que els suposa esforç, organització i temps per reduir al màxim els residus generats i també el consum mínim de recursos. Jo vaig començar una mica a mirar, a investigar, a buscar coses perquè veia que la bossa del contenidor groc és que era una passada, però cada dos per tres i plena de moltíssimes coses. Què pots començar a reduir? Evidentment, el primer que hem d'intentar eliminar és tota la fracció grisa, tota la resta, que no quedi res, no? I llavors vas mirant i dius, ostres, doncs és veritat, en comptes de comprar petites coses, coses envasades, paquets i paquets al súper que surts carregada amb embolcalls de plàstic per tot arreu, dius, ostres, doncs això, anant a comprar botigues a granel o als mercats, que per sort cada cop també n'hi ha més i hi ha una gran varietat de productes, ho pots anar eliminant. Jo per els detergents vaig a una botiga, pels llegums vaig a una altra, per l'embotit vaig al mercat. L'únic que has de fer és organitzar-te una mica. Quan vas a comprar has de dir, ostres, avui què necessito? Ah, doncs sí, se m'ha acabat el te. Doncs vinga, agafaré aquest pot, que no me'n queda, i aniré allà i passaré per aquesta botiga. De camí passaré per l'altra botiga i compraré no sé què, i acabaré al mercat, on el mercat és facilíssim, el peix te l'envasen amb tàpers, tot ho poden posar amb carmanyoles. La neteja genera un gran embalum de moltíssims tipus de productes, nosaltres els hem reduït, i el que fem és reutilitzar els pots. És veritat que en un primer moment aquests pots els vam comprar, però ara ja no els torno a utilitzar, ni els reciclo ni els llenço, sinó que els porto a la botiga de granel i m'ho reomplen. En tinc dos. Quan un s'està acabant, ja tinc el següent per si no em dóna temps anar bé a la botiga, llavors o un o altre. Aquests productes són ecològics, no tenen microplàstics, no tenen sulfats i totes aquestes coses tan químiques que tenen els productes de neteja. Per tant, són molt més eco i molt més naturals que els que venen en els supermercats convencionals. L'objectiu una mica de la filosofia i de fer residu zero és no arribar a generar. Per exemple, jo avui he comprat el pa, si vas a comprar et donen aquesta bossa i tu penses, ah, doncs està molt bé, és de paper, això està bé, això està reciclat i jo a més ho reciclaré. La filosofia una mica no és aquesta. Per fer aquesta bossa hi han hagut uns recursos naturals, uns recursos econòmics, un transport i una quantitat de coses que fa que la seva petjada sigui molt important. Llavors és tan fàcil com agafar el costum de quan es va comprar, portar la bossa de pa, així tal qual, i no generar aquest residu, que reciclarem, sí, però que estarem gastant uns recursos. Ara, passat l'estiu, hem decidit que volíem fer un canvi amb el cafè, perquè sí, és molt ràpid consumir cafè en càpsules, però és un residu que, per molt que el reciclis, és el que estem dient. Hi ha tota una despesa que és innecessària. I què hem fet? Doncs hem comprat una cafetera de les de tota la vida. Jo crec que el que ens costa més són els làctics i la llet. La llet és complicat, hi ha opcions, n'hi ha. O sigui, realment, quan entres en aquest món, és això, un dia vas a la botiga a buscar una cosa i dius, oh, però és que això també ho puc agafar, ah, ostres, és que això també, és que, ah, les crispetes, ostres, doncs sí, oh, les patates, tot. Però els làctics són difícils i jo no els acabo de trobar. Jo no veig que sigui tampoc el canvi tan radical. Ja et dic, a la que comences i t'hi vas posant amb una coseta, és que una mica t'hi enganxes, perquè dius, ai, mira, doncs això també, ostres, doncs això altre també, i llavors és, no és res complicat. Què és tornar com ho fèiem abans? Què és tornar enrere? Doncs potser és que hem anat massa endavant, no? Perquè hi ha coses que són innecessàries, que et venguin la fruita, un plàtan embolicat amb un plàstic, amb un porexpan, és absurd. Un plàtan ja té el seu envàs, que és la seva pell, una taronja, una mandarina, una poma. És que hem anat a un extrem que és insostenible pel planeta. Doncs un exemple de com es pot generar el mínim residu en una casa, que no és fàcil, evidentment, perquè el sistema tampoc ens ho posa fàcil, però com a mínim s'intenta que aquest residu sigui el mínim. I això és el que fa l'agenda ReZero, donar-nos idees, promoure iniciatives perquè aquests residus siguin els mínims. I en parlem tot seguit amb l'Anna Penya, que és directora de comunicació d'aquesta entitat. Bona tarda, Anna, benvinguda. Bona tarda, gràcies. Al dia 15. Ho dèiem, intentar fer el residu mínim, residu zero. Això és possible? Això és possible si tots els sectors s'alineen
per tal de que no els astres, ja els sectors. Exacte. Perquè tal de la ciutadania doncs ho tinguem fàcil, deia, no? Amb temes de segons quins aliments o quins són els productes, és més difícil arribar a produir, no produir residus, però això per això té a veure molt la corresponsabilitat dels sectors. És a dir, no només que la ciutadania sigui un activista cada dia, perquè s'ha de ser activista actualment per fer residu zero, sinó que engresquem tant a les empreses com a l'administració pública per tal d'ajudar aquest residu zero. I amb això és el que nosaltres estem cada dia treballant per engrescar a tots els sectors i donar solucions per tal de que també donguin eines i solucions perquè tots plegats no fem residus. Clar, ara veiem l'exemple de la Gemma de com, i la seva família de com intenten reduir o minimitzar aquests residus, que obliga a una estructura, a una logística, a una organització fins i tot de les compres, a saber què vols anar a comprar i què necessites portar per generar el mínim residu, però, com tu dius, la indústria no ens ho posa fàcil. Famílies com la de la Gemma, perquè ho tenen molt interioritzat, però a la resta, la indústria no ens ho posa fàcil. I tu vas a la compra i quan acabes de comprar veus tot l'embalatge que t'emportes a casa, dius, home, si m'ho posessin més fàcil, potser no contaminaria tant jo tampoc, no? Sí, està clar que ha d'haver-hi un paraigües, una seguretat normativa i reguladora que fomenti aquelles empreses, que ja n'hi ha moltes, i els propers dies ho veurem, hi ha moltes que ja fan, que no produeixen residus en tot el seu cicle de vida, però ara actualment encara hi ha masses que estan en un passat encara que ja quedarà obsolet, perquè vulguis o no estem en una crisi ecològica, i si el sector industrial i econòmic no s'apunten a noves formes i nous models de negoci, s'acabaran per ells mateixos desapareixent. Però si ho podem fer ara mateix, doncs per què no? Però necessitem aquest paraigües primer legal, normatiu, que ja a Europa s'està posant les piles, i l'estat espanyol en aquest sentit ja ha tret una nova llei de residus que, bueno, ha quedat una mica, que ha mirat massa al final de vida del producte, no tant el producte en origen, i també a nivell català, que estem a punt i esperem que hi hagi una nova llei catalana que també canviï aquest nou paradigma. I aquest nou paradigma, perdona, vaig dient. Aquest nou paradigma al final no és veure el residu com a tal, sinó és veure d'on surt, quin producte surt del mercat. I abans de que surti, fins i tot dir, val, aquest producte és reparable, té una vida llarga, es pot reutilitzar o és eficientment, perquè hi ha coses, ja és reciclable, no és reciclable, però al final veiem que hi ha molts residus que no es reciclen, no? Si no compleixen certes coses, aquest producte no hauria de sortir per normativa al mercat. Comencem per aquí. Per tant, el millor residu és el que no es genera. El que no es genera, i el que es genera hem d'assegurar-nos que és prou, per exemple, la roba, no? Doncs hi ha coses que de seguida es fan malbé per unes peces, per aquest tall d'aquí. Doncs reforcem, no? Si es reforça una part des de la part del disseny, d'un disseny que pensa amb la llarga, amb la durada del producte, i no amb el fet crematístic de com més roba tinguem millor, doncs aquí hauríem de començar, no? A pensar aquest producte com el disseny des de l'inici. Jo ara voldria fer una miqueta de pedagogia, Anna, i il·lustrar a la gent que ens pugui estar veient de dir, d'acord, què puc fer jo per col·laborar a aquest residu zero? Quins són aquests petits gestos que com es deia, no?, que són poderosos, que es podem fer nosaltres amb el nostre dia a dia per col·laborar amb una iniciativa com la que promoveu des de ReZero? A nivell de consumidor o persona consumidora, jo el que recomanaria és respirar. Bé. No, respirar en el sentit que a vegades de forma impulsiva ens deixem portar per un consumisme que no cal, no? Que a vegades tenim tot a l'armari, ara parlava del text perquè el tinc molt al cap ara, tenim tot l'armari pleníssim de roba perquè hem fet un clic, un clec o de seguida i diem, ostres, això fa 4 anys que no m'ho poso, o
això ni encara ni ho he estrenat, no? I tenim tot el... Llavors, abans de fer el clic, no? Que ara amb el tema d'online és molt fàcil, és aquest consumisme que ens podem preguntar si és una addicció o no, aquest consumisme, doncs recomanem primer respirar i després dir què és el que realment necessitem o què és el que ens fa felices, és a dir, al final, si complim les nostres necessitats, tampoc necessitem tantes coses com el que ens fan creure a fer. I llavors, sí que un canvi, és un canvi d'hàbits en molts sentits. I els canvis d'hàbits és allò de, bueno, si vols anar a fer exercici, no? Si et vols acostumar a anar al gimnàs, prova de fer-ho 20 dies i a veure què. Doncs és el mateix, un canvi d'hàbit que necessita un ordre, posar unes llistes, què necessites per les llistes? Ah, i doncs agafo la carmanyola, agafo la bossa. I així, a poc a poc, però sense pressionar-se de voler-ho fer tot el mateix dia. Comenceu, esteu pràcticament a punt de fer el primer festival Residu Zero, demà passat, al recinte de Palo Alto. Explica'ns com enfoqueu aquest primer festival. Sí, estem, ara acabem de sortir els últims detalls, estem molt, molt contentes perquè és un festival que posa de manifest la necessitat de veure aquestes solucions, no? Aquest imaginari que no parla de contenidors ni de residus, parla d'un nou paradigma de societat on tenim en compte una nova economia, uns nous models de negoci que es basen sobretot en la servitització, és a dir, en no mirar les coses com un servei, sinó per què ho utilitzem, és a dir, si ho vull utilitzar, utilitzo l'objecte i llavors, si ja no ho utilitzo, ho deixo anar. Ho parlem dels lloguers, parlem fins i tot de biblioteques de les coses, no et cal tenir tot a casa, no? Parlem també de la logística de la reutilització. El que dèiem, actualment el consumidor ho té difícil, però si té una logística fàcil i normalitzat, de que tu vas a un supermercat o un comerç i ja tens tota la logística de la reutilització muntada, com per exemple el sistema de dipòsit de retorn, allò del dipòsit, doncs te'l paguen, després te'l tornen... Tota aquesta logística que ja funciona en molts països, si t'ho posen fàcil, si ja és algo normalitzat, això és que la gent ho signa, perquè vol un canvi. Amb les bosses de plàstic ens hem acabat acostumant de no fer-ne servir tantes com fèiem servir anys enrere. I clar, com que ens parlen tant que, ostres, estem en canvi climàtic, la gent té moltes ganes d'aquest canvi, no? Però hem de posar aquestes eines. I en aquest festival, justament, parlarem d'aquestes solucions. No del per què ho hem de fer, sinó el com ho hauríem de fer a Catalunya o a qualsevol país que es vulgui posar les piles amb el Residu Zero, que és el nostre fi. Doncs és un festival que, com dèiem, comença demà a Barcelona, a Palo Alto, donant idees, projectes, aportant treball en equip des de Reseru. Anna Penya, t'agraeixo molt que hagis vingut avui, que ens hagis il·lustrat sobre aquesta qüestió. Anem fent els deures a poc a poc, les administracions i els ciutadans, és qüestió d'anar sumant petits gestos. I tant, ens alinearem segur i el festival més que els astres. És un espai per fer-ho. Gràcies, Anna. Que vagi bé. Molt bona tarda. I ara el que toca és mirar la previsió del temps, com sempre, amb el Lluís Mi Pérez. Els propers dies l'atmosfera continuarà, però ben escombrada. I és que tindrem aquest vent de ponent, que no hi ha manera que ens faci ploure. Hola, què tal? Aquesta escombra, l'atmosfèrica, bàsicament, que és la que encara ens ha d'acompanyar i ha de deixar l'ambient força net, força transparent. I, per tant, un cel que més aviat estarà blau durant molts moments, com de fet ho ha estat avui. Sí que és cert que aquesta tarda s'ha anat emblanquinant una mica el panorama, sobretot a les comarques de l'interior el temps ha estat una mica més ennuvolat aquesta tarda, però sempre amb aquest vent insistent de ponent o de garbí, que ja diem, encara li queda molta corda. A nosaltres, quan ens sentiu parlar de vents de ponent, doncs és sinònim que de pluges importants, cap ni una. Per tant, al llarg d'aquesta nit i demà al matí, les úniques pluges que aniran caient seran les que, de fet, a hores d'ara cauen en alguns indrets de l'Alt Pirineu, bàsicament cap al Pirineu Lleidatà. Una pluja demà al matí més aviat escassa i sempre concentrada en aquella banda
nord-lleidatana. A la resta del país, més clariana, sobretot quan més cap a la costa, i aquest vent força tossut i força insistent, encara, de ponent o de mestral, estones de garbí, que sobretot anirà bufant al sud de la Costa Brava, a la costa de Barcelona i a la Catalunya central. El vent més fort del dijous al matí estarà concentrat al voltant de la Segarra, l'Anoia, la Conca de Barberà. I un ambient que demà al matí no serà gaire fred. De fet, pujarà la temperatura mínima. Compta amb la mala mar, demà al matí, sobretot a la Costa Brava. El dijous a la tarda arriba una altra petita pertorbació, sempre de ponent, per tant, no serà activa, però ho serà suficient com per fer ploure una mica més a les comarques de Lleida. Demà a la tarda, demà al vespre, quan es faci de nit, arribarà a ploure una mica més en aquella banda, sobretot del Pirineu. A la resta del país, cada vegada més núvols, un dijous a la tarda també més ensopit i una miqueta més rúfol, però de pluja important poc, alguna gotellada empesa pel vent. Un vent que demà a la tarda continuarà bufant i, de fet, encara agafarà més cos i més extensió a gairebé totes les comarques, però aquest vent més fort al sud de Lleida i a les comarques de Girona. Farà pujar la temperatura encara més. Mireu quins valors. 25-26 graus de màxima. Demà, un altre dia primaveral, malgrat el vent. I no hi ha manera que se'n vagi aquest vent en vista el divendres i el dissabte. De fet, el divendres a la Catalunya central, bona ventada, i el dissabte, en el cas de les comarques de Girona. I de pluges, mireu, gairebé cap ni una. Temps molt tranquil. Que vagi bé. I si vam començar la setmana recomanant-vos una exposició, la de Miró i Picasso, ara us en recomanarem una altra que ens porta cap al CosmoCaixa i dedicada als dinosaures de la Patagònia. El gran protagonista de la mostra és una rèplica a mida real del dinosaure més gran conegut fins al moment, el Patagonitan Majorum, de prop de 40 metres de llarg. La mostra es podrà visitar des de demà fins al proper 2 de juny. I amb aquestes imatges ens acomiadem demà i tornem amb un altre Via 15. Que vagi bé, bona tarda.